Buonasera signorina. Ixa cançó per el nostre ja res més. Ja no sé res més. No es pot anar a la Xina pel món. Nota que no. No, jo a Itàlia el que més la conec per el disseny. Tot el que ve d'allí, igual en sabates, que en roda, que en roba, en tot, m'encanta. Perquè quan posis l'etiqueta posen Madame Itàlia. Mira que és que ara visc en una plaça que es diu Itàlia Bona Seda. Perquè encara no hem vist els colors. Claro, això calla, dic. Dona, calla, calla. És que quan no n'hi ha seres, diuen Bona Seda. Acabar de ser guapa, etcètera, etcètera. Això diuen que era un país entre la mar i la muntanya, conegut pel bon clima i per l'hospitalitat dels seus habitants, els gormands. Als gormands els agrada disfrutar de les coses senzilles de la vida i els apassiona menjar bé i en bona companyia. Benvinguts a Gormandia! Bellissimo, troppo bello tutto. I està tot com us recordava. Bonica forma de començar una nova època, no només per estos paisatges dels aforins, coneguts com la Toscana valenciana, sinó perquè finalment pagaré el deute que tenia amb els seus habitants. Fa temps que vaig dir que vindria i encara no ho havia fet. Això sí, espero que per ací no tinguen cap màfia i que m'hagin perdonat. Buongiorno, signore. Ui, males cares. Hola, bella ragazza. Com està el suo bambino? Ai, mare, em sembla que si no sóc ben rebut. Ahir hi ha una colla de gent. I no vos estranya que eixe que està assegut siga el capo del poble. Li hauré de presentar els meus respectes. Excusi, padrone, com estai? Bon dia. Ah, els meus respectes, padrino. Sent molt haver-los... Que fan ni que collons? Estem en Fontanars. Che, però no t'acabé de dir que estem en Fontanars? Queda clar que això és com Itàlia, però estem a... En Fontanars, en la Toscana valenciana, diu. O siga, que tampoc teniu res a veure amb la màfia. No, no, sí, així estem en la comparsa dels contrabandistes. I els contrabandistes no són mafiosos. No, no són tots contrabandistes, però és com si... Una colla d'amics. Una colla d'amics. Claro. Ja, ara es diu així. El cas és que duc 2 anys fent el programa i volia donar-li un toc internacional. Però com que no tinc diners per anar-me'n a Itàlia, dic... Vaig a Fontanars dels Alforins, que diuen que és com la Toscana. No, però així ni màfia ni pasta. Així som com som. Som de Fontanars dels Alforins. Som un grup d'amics de tota la vida. Que vam fundar una comparsa, i vam seguir l'amistat, s'han ajuntat més gent i... Des de sempre. El 90% són separats i divorciats i viudos. No s'apanyem, no t'equivoques. S'enjuntem, però apanyar-se, cada un ja se la busca. Home, clar que sí. Això no eixirà. No. Com que no eixirà? Això no ho digui. Caram, i quines cares de concentració. Això és verdadera cuina d'autor. Què, de construint una pericana? Sí, sí. En oli d'oliva, vale? Després tenim el cabrit fregit de nalls. Com? El cabritet fregit de nalls, que està fent l'Antonio. Un cabrit? Exagerats, com els italians. Va, una degustació, com aquell que diu. Són una degustació. Són molts. Ja, ja. I després la catxamina està fent Toni, ahí fora. Esta pericana és una miqueta rara. Perquè la pericana que diuen és de Muro, no? Però nosaltres fem la nostra. De Fontanars dels Alforins. Capellà, Aix Andres, tomata de la tia Maruja i lloretes. O no? I els alls, ni una volteta? Els alls també crus, claro. Quatre cru, ai tendres que secs, però sempre crus. Sempre crus també millor. També es pot fer secs, però el tendre és més, més suave. Perquè si no, el sec sempre ataca més. Ataca? Què ataca? A qui mata? A mi? I alguna cosa més inofensiva? Esto del cabrito con ajo. El que mai no he sabut jo, Antonio, és quan el cabrit deixa de ser cabrit
per a convertir-se en cap. Eso te lo explico yo rápido. Vale. Mira, Perla, el cabrito deja de ser cabrito a partir de los 7, 8 kilos, 9, depende. Y ya de ahí ya pasa a ser adulto, digamos. Ya pues se matan, pero ya más grande. El cabrito es de 5 a de 7 kilos para abajo. Pues ya mientras está mamando, pues pequeñico. Luego ya cuando se le quita la teta, ya se le quita la madre, pues ya se mete al pienso y ya se hace de 10, 12, 15, 20 kilos, lo que lo deje. De esto se aprovecha todo, se aprovecha en principio la carne, después la piel para hacer el bolso, zapatos, cuero, la leche, porque no hacemos queso, pero también se puede hacer, porque estas pues dan poca leche. Va, a la una, a les... Sí, no havíem quedat a la de tres, això no estem seriós. Si em pareix. Fatal. A veure, soy en aquesta por. Al meu poble sense volerió tinc molt mala reputació. Passa el que passa, és igual, sempre han de xafardejar. No pense que fas mai mal a ningú, seguint el camí que trec o porto. No li canta la bona gent que fa un camí diferent. No li canta la bona gent que tinga la meua pròpia fe. Tothom em maleix, llevat del mur. Va, Pringleman, que fas una cara de susto. Gràcies. Així com si t'hagués ben família, home. Estem en Fontanars. Sí, i encara no m'ha quedat clar si és família de gàngsters o de bromistes o de les dues coses. Què anem a dinar? Estan dient la gent. Què dinem? Una pageta, no? No, gazpacho. Aclariu-vos. Què fem de dinar? Què fem? De dinar? Garrons. No. Garrons? Sí, home, espagueti. Pasta no, Pasta no. Anem a fer arròs caldo. Així es parla. Empesols i nats. No, i penques. No. En penques. Penques. Ja hem entrat en bucle. Escolteu a jefe. Com hi ha una discussió que si en penques i això... Anem a preguntar-li a ma mare, si a la meva mare, com es fa l'arròs. La mama. Com us diga ella, l'arròs caldós, quina classe. Lo que diga ella anem a fer, va. Molt bé. Aleshores, el que diga la mama. Bon dia. Vinguem a preguntar. Però no voleu passar? No. Dona, jo un talladet me'l faria. La situé. Arròs caldós. Sí, senyor. El debat, la diatriba, la dialèctica, la polèmica, si m'ho permet, és saber quins ingredients duria un arròs caldós ideal. L'ideal d'arròs en fesols i nap és això. Ossets, costelletes, tot això se sofrix. Després, quan ja està això ja un poc a sofrir, se posa en l'olla. Que bulli un rato, les penques i tot això. I quan posa l'arròs, posa els fesolets. I ja estan coent-se les penques, els ossos i tot. Això. Però i si a algú no li agraden les penques? No li agraden? Que no l'envidia. Se l'aparta. Les aparta. Lògica. Vostè és la punset de la cuina. No pot fer altra cosa més que això. Això és l'arròs en fesols i nap, ni més ni menys. Arròs caldós. Sí, no t'ha dit que ma mare que s'han fet els naps? Prou! Perdó. Arròs amb fesols i naps. Quin geni. Ja diuen com ha eixit. Fesols i naps. I costelles de cervo, i els ossos de cervo. Costelles i ossos i tot. Molt bé. Moltes gràcies. Beseu-la, que si no és per la mama, dinàvem macarrons. És que madre no hi ha més que una. Padres... Hay otros tantos. Y los hijos de mis hijas, nietos míos son. Sí. Los hijos de mis hijos, Dios sabe de quién son. Efectivamente, dice. Y la mujer de mis amigos... No digas tan tampoco. Es que para los amigos. No digas tan Paco, por el amor de Dios. Han perdut un molt de temps, Nacho. Sí. Tenim que agarrar el Rolls-Royce. El Rolls-Royce, ara serà a comprar. A comprar. Claro. Per fer el dinar, no? Claro. A comprar amb un Rolls, quin nivell. És un descapotable, d'això de primera. No entendràs tu de motors si eres igualet que l'Àngel Nieto. Ei, botons, com sona això? Quina cilindrada deu tindre? Se mira com brama.
Impressionant. Pareix un cotxe d'eixos que venen als col·leccionables. I ara no voldré pujar tots ahir. Jo cotxes bons no n'ho he pogut tindre mai, ni avui tampoc, perquè jo el necessite per utilitat meva, i la utilitat és el camp. I clar, pues, necessite un cotxe pues, de camp, una furgona, sempre en furgona. Ha anat a alguna boda i a vegades ha donat més llàstima que a la xica de nòvia no han dit esta que havia de manar o ve a veure si li donen el dinar que no té en el cotxe que mos ven. I en això vaig fer un mal casament. Ni pensar-ho. En el cotxe no he pogut tindre mai un cotxe de barca. Al final, el gos i jo a peu, que si no, no arribàvem. I 20 persones ahir dalt. Això és com els vídeos que pugen al YouTube de gent fent infraccions amb les motos. Vinga, marines, tots cap avall. El ninoté de Michelin, ara li peguem la volta i després arribem altra volta. Ell es queda ahir dalt. Deli, que ve plantillo. Vols que t'ajude? No. Que no puc baixar la panxa. Per què? Per tornar a muntar? Lògica gormanda. Rosa, bon dia. Bon dia, Gormandia. Anem a veure, anem a fer un arròs caldoset. Sí. Un fresol i nat. A veure què estàs per ahir per donar-nos. Vale, tenim els mans, voleu unes penques. I el que no em vulga, que les aparte. Fiquem-nos uns 3 quilos d'arròs. L'arròs, posa-te-lo ahí. Vale, molt bé. 3 potells de fresols. Molt bé. Una tomata. De meravella, a veure. Bueno, jo crec que està tot, no? Sí, deixa'm pagar a mi. Sí, sí, no, ja està. Em diu que li dec, per favor. Arrea. Bueno, pues això està ja cobert. Cobert? Ho tenim arreglat. Bueno, Rosa, pues moltes gràcies. Molt bé. Te n'anem a preparar. Ale, que passeu bon dia. Adéu. Bon dia a tots. Ale. Pepe, jura'm que no has amenaçat la dona de la verduleria. Qui ha amenaçat la dona de la verduleria? Jo? No, senyor. El que passa és que l'escaparat estava molt alt i jo és que no tinc una altura d'aixes gran. I no hi ha fet ni res, ja ha fet. Apunta-ho això, que hi vindrem. Jo no he fet ninguna senya mala, eh? Sí, però tu estàs mirant la primera arruga del coll, ja, voler per on tallar. No, senyor. Castinats. Te tenia preparat així. Costelletes. Moràtica, 30. Tots ells, vale. Això és el que vam dir. I no se'n deixe cap, que estos tornen. Costelletes de porc. Vale. Molt bé. Carregat. Paga, que tu eres soltero i sin compromiso. Fes-li cas que un gàster no amenaça. I ara a dinar, no? Algú pensa dir-me així quan es dina? Ho van portar a les bodegues del poble, les millors bodegues del poble, Vicent Belda. Que hi ha algú a casa? Hola, bon dia. Vos fiques un vinet? Sí, voleu provar un vi de Belda? Home, també. Anem a llegir les botelletes, marinar i això. Claro. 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 Aneu a provar un vi que està premiat, que mos el van premiar l'any passat en Brussel·les i li han donat una medalla. Molt bé. Molt bé, molt bé. Molt bé, molt bé, Ima. Molt bé. Moltes gràcies. Un vi amb medalla. No t'acostes tant, que la medalla la vull jo. Sí, això era l'antiga bodega de la primera en Fontanars, que el va fer... Sí, que el va fer su pare de Daniel. Bueno, su abuelo de Dani. I res, pues això ja està tot anul·lat, però continua. Els cubs estan ahí, tots els cubs. I així està la tenda que han ficat i les bodegues... Bueno, la nova bodega ja està allà dalt i tal. No sé quin rotllo m'acabes de contar, però jo vull tastar el vi de la medalla. Aquest és el millor. Salut. És que porta Cabernet, Merlot i... Per l'Ormand. Per l'Ormand de Fontanars. Salut. Salut. Salut i força, Canut. Ja estem. Hola, tu, bèstia. Ompli. No, què va? Si omplir, no omplir gens. Tira-li més. S'enduguem el vi, eh? Però si el que queda ahir és el solatge. Home, per favor, no anem a deixar a sol la boca que està i la qualitat que té. És una medalla que és ideon. O sigui, que la medalla me l'has furtada tu. Vinga, hasta luego. Adéu. Adéu. Adéu.
agafar el dinar o què? Però espereu un moment que tinc que passar pel forn. Pel forn? Averiguar lo, de lo del forn. Sí, val? Això hem d'aclarir-ho. Que n'hi ha uns ocells, unes mones rellenes i unes carabasses torrades. Tu sí que estàs torrat. Correcte. I ara sí, anem a fer una demostració de les mones que es fan així en Fontanars. Mones farcides. Sí, home, sí, que a la mona Xita li va la marxa. Au, ja. A continuació, posem la llevadura de la cinta roja, la millor que n'hi ha. Això què és? Com la Carmencita del pebre roig dels forners? Després posem el sucre. Després posem l'oli. Després els ous. I esta fórmula és la que feia mon pare en la restiga. Després el meu fill. Espere. Jo, i després el meu fill. Ah, va, dóna-li el play. I ara l'últim és la farina. Ja tinc la mola. Lo suave que està esta pasta, El seu truquet tindrà. No és perquè la faci jo. Una tradició de tota la vida. Ja està. Bueno, pues ara anem a fer la forma del rotllo. Ja veieu? Sense mirar, veus? Collo, està vostè per eixir al Cirque du Soleil? Ja està el rotllo fet, veus? Ara vaig a pintar-les en llema. I després posar una miqueta de sucre. Ara al forn, claro, l'últim ja. Bueno, l'últim és menjar-se-les. No, l'últim seria... Bé, deixem-ho estar. I ara... Després de treure-la del forn, es pot rellenar. Mireu, de nata, de trufa, de xocolata, de cabella d'àngel, de crema, de mil sabors. Vostè ha sigut comercial. Entonces fan una dornaeta. Això li va dir una xica que si no està un poquet pintat, no llama l'atenció. I això és el mateix. Uf, està vostè deixant la mona per a treballar en el Bershka. Gormans, té nom de caramels per a la gola. A veure com va el tema del dinar. Pepe i Paco, veig que ho teniu així tot ben paradet. Comencem l'operació? Mira, anem a gastar espinacs de cerdo, costelletes, els naps, les penques, el que són fresols... Així dieu fresols. Això li encantaria el de trau la llengua. Tomata per sofregir i l'arròs. Cuidado, Torquito. Cuidado, Cuidado. Mireu. No em vull acostar molt per si m'esguita. I això, ara que ara a l'estiu, no boquejarem un poc? Jo estic suant de vore-ho. Així el que és en Fontanars, n'hi hem acostum de menjar. De calent per la nit. Ara, pues mira, pues normalment se m'agarra acostum, perquè si això de coses de verdura, de... no se'n fa. I si fa ponentada, també mengeu de calent? Sí. Això, el de calent, així és una cosa normal. Encara que sigui agost i passa 40 graus? Si és en agost, dóm més fresquet i ja està. El meu home, si li fas de calent, s'enxufa el ventilador. Sí, quan fa tanta calor... A mi m'agrada igual l'estiu que l'hivern. S'enxufa el ventilador al costat i se'n mitja igual l'hivern que l'estiu. És veritat, a mi, cullera, a vegades mos fem arròs en nap, que li encanta, pues, i a mi vos, també. Lo bonic que no poses és el nap. El nap no m'agrada. Ai, a mi m'encanta. Ai, a mi no Carmen. El nap. Ai, lo que t'has perdut. No. De veres. Jo el poso en el putxero i el tiré. Ai, jo del putxero també el tiré, però de l'arròs caldoset... Jo he embolit el nap. Me'l minxé, però com de bo que està. El putxero, encara que es tingués que tirar, li dona un sabor, matisa molt el nap. Fer en penques és agarrar, com no és temporada de penca, tira un poquet més de dur. Llavors hem agarrat amb netes les penques i les hem ficat per la nit en aigua i sal. Aigua amb sal. Després hem bullit un poquetet perquè quan es fiquem així al servir ja siguin ja un poc més fetes. Perquè si ficarem directament en la temporada que estem, pues mitjaríem no penques carros, dixen burriqueros, però de cojones. Esos fresols ho han fet per fer una cosa ràpida, tirar-los directament així, que són dixos que ja han preparat. Si n'hi ha que fer-los, pues este que fer la nit, deixar-los, ni de 4 hores, necessita prou més i costa més. Omplim el sarro de pa. Omplim el sarro de pa. Si vols que el guarde les cabres.
època important per al raïm? Bueno, estem en el que és la moguda de la vinya. Estem en el que és la moguda de la vinya. Ara, de moment, pues, està formant-se. Això és el que vull dir, està formant-se. Ja es veuen els raïms, que van a neure i tot el folló. I ja es veu tot això. Esta varietat, precisament, és una varietat autòctona de Cide Fontanàs, que és un verdil, un vi blanc. Cide Fontanàs sabeu que n'hi ha moltes bodegues i estan promocionant-lo molt. I orgullosos, no orgullosos, no estem orgullosíssims. Si tenim un clima especial, un poble molt tranquil, i bé, t'acoples, és la vida i molt bé. Com a la Toscana italiana, això pot ser la mansió d'un famós, no? Sí, i aquesta finca que es veu darrere dels pins, aquesta finca es diu Cubelles. M'abuelo va ser mitger molts anys d'aquesta finca i després van ser dos tios meus. Va, conta. Quins famosos tenen o tenien casa així? Jaume primer. Ah. Jaume primer va conquistar el terme de les quatre partides dels alforins. Jaume primer es va quedar en la millor, que es dia la de Fontanàs. Què ha sabut Jaume primer? Bo, dinem o què? Sí, pues, segurament sí, i podíem anar a veure-ho, perquè si no, esto igual mos no mos dicen res. Pues queden amb el millor, com Jaume primer. Home, el bromista de la gatxamiga. Això. Jo ja he fet la gatxamiga, ara és que facin l'arròs. Jo estic ara tranquil. Una volta tirat l'arròs, a sol hi queden 5 minutets. I 10 també. Molt bé, doncs ja tornaré. Me'n vaig cap a fora, amb la resta de la gent. Com aneu per ací? Què, Gormand? Què t'ha paregut la Toscana valenciana nostra? Que no sabem la sort que tenim de tindre una cosa com esta. La costa està molt bé, però l'interior de Gormandia, mamma mia, me vindria a viure i tot. I tu no t'agradaria formar part de la nostra família? Ai, això és més difícil. Més difícil per què? Ara em direu que per a formar part de la família he de durar més. No, però no de metralladores ni de formar família, però jo tinc una germana, per exemple, que podíeu formar una família així, i soltera, i això... Una germana? I sense compromís, claro, i ara la puc hidrar per telèfon i després d'anar la tenim així. Segur que serà guapíssima. Ara, clar que sí. I quan tardes a cridar-la? En lo que dura el fotoflar, ixe, com es diu això? El fotofartó, correcte, que m'han equivocat. Així tenim uns amics fent topless, però este programa és molt decent. Així que, què vos sembla si agafem eixos bongos que no gasten? Molt millor, però que no ho veig a Lady Gaga, que et copiarà la idea. Veus? Esta és una bona idea perquè no et ploren els ulls amb l'anís dels pastissets de moniato, perquè les ulleres són per això. O és que estos en realitat són tres sirenes? Mireu la crisi de la construcció com ha afectat esta colla. Així que, on abans feien formigó, ara couen la paella. Vinga, xics, feu pastera, feu pastera! Dinarem prompte, perquè jo veig animetes i no vull que la meua futura dona em veja desmaiat. Ale, Guzmán, a veure, què dius tu? Mmm, que bo! Vale. Et besaria i tot. Ara provaré ja si de ver mentiras. Prepara. Home, que era una broma. Com vaig a besar-te la boca? Es pensaron que no veníem, eh? A la punta, Paco, a la punta. De categoria. Recepta de la fama. Oh, està boníssim. Anem a veure, carregat de xixi de arròs? No et confongues, Pepe. Boníssim. Mamma mia, que luxe. Boníssim. Superior. No es pot millorar. Papà. Va, amagueu les panxes, que si no, no eixireu. Els gormans de la Toscana. Quin de tots faria de doble de Berlusconi? A veure! Ye, gormand, per ahí ve la meva germana. Com? A on? Ja vols que chica! Hola. Ei, has dit que vas a quedar-te en ella, eh? No te'n pots anar, eh?
Tranquils, jo sóc un home de... Hola, eres el gormand? Que guapo eres. M'agradaria dir el mateix, sí, però és que veuràs, igual m'he precipitat i ara no sé, igual si foren les 4 de la matinada i portar a 6 cubates, quasi que... Gràcies per tot. Ja t'has pressa, eh? No, auxili. Això s'ha escapat del bioparc. Cametes, ajudeu-me. Taxi. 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 Vendetta. Vendetta. Que se casi. Per mi, jo sóc molt sentimental i sóc enamoradissa. I sóc molt dolceta per les persones, crec jo. I m'encanta, les pel·lícules d'amor m'encanten. I un bon final és que se queden junts, perquè si se queden separats, no. Se deu d'acabar. Ella mirant-se a ell. Ai, mare. I ell mirant-se a ell. Com està, està? Carmen, que melós has venut. Mirant-se a ella. I diguent-se coses a l'orelleta perquè no ho fes la llibre. Ese sería un final muy bonito. Y la mujer de mis amigos es para los amigos.